Joan, la qualitat dels braços des que Laporta és president ha baixat molt, no? Ja no posen ni ketchup. A la nostra època posàvem ketchup. Doncs vés al bar i davant un sobret de ketchup. Sí, home, cada sobret val 20 cèntims, no? 20 cèntims, no? Quan tothom en sap que no valen més de 10 cèntims, no? Els socis no li poden enganyar, no? És un mocador. No, que me'l deixes ple de mocs. No és per mocar. Ah, no? No. Laporta, demissió! Laporta, demissió! Fora, home! Vete a tu casa! Què passa? Què vols? Covarde! Puja aquí si tens el que has de tenir! Hosti, que puja, tu! Dissimula! Bon partit, no? Sí, som un club. Què? Tinc collons o no tinc collons de venir aquí? Jo no he dit això, no? Qui és la collonita, ara, El loro! Nosaltres no hem dit això, Calvert. Nosaltres això li dèiem en el Banac. Avui el Banac no ha vingut. No em toquis. Us he estat sentint tot el partit, sempre dient Laporta demissió! Laporta demissió! I ja n'estic fart. Bueno, però, mira, escolta, jo pago el meu carnet de soci, i puc dir el que em doni la gana, El teu carnet de soci? El veus, el teu carnet de soci? El veus? O ja no el veus? Ara, merda. El meu carnet, que són 180 euros l'any, no? 180 euros, no? 30.000 pessetes, no? 230 dòlars, 145 lliures esterlines. Què passa? Què passa, Quin golaç, tio! Molt bé. I mira el porter, Quina cara se li ha quedat al porter d'ells, Borro! Molt bé. Què vols, no? Demissions!